Xbox. Billy, copies 100 vegades, no tornaré a col·laborar amb grupuscles terroristes de Llatinoamèrica. Bé, avui torna a visitar-nos l'String, el cantautor d'una sola corda. Un aplaudiment per ell. De quin tema ens parlaràs avui, String? De la llibertat d'expressió. Oh, que interessant! M'encanta la llibertat d'expressió! Ja puc trucar el meu advocat! Calla! String, quan vulguis. Llibertat d'expressió, llibertat d'expressió. Puc cagar-me la p*** segons la Constitució. Recordeu, nois, ningú no pot fer-nos callar. Bé, els terroristes islàmics sí. Els humans són molt graciosos, fan acudits colossals, com el de la Stephen Hawking, campió de triple salt. Tinc dret a opinar coses terribles, com fan Mel Gibson o el Papa. Per això jo canto... Llibertat d'expressió, llibertat d'expressió. Puc cagar-me a la puta i dir-te que ets un cabró. Molt bé, String! Gràcies, gràcies, de veritat, jo no... Home, la Stephen Hawking, quin honor! Justament he parlat de vostè en la meva última cançó. String!